Hola, jo sóc el Lluc Fruitós de la companyia Brodes. I jo sóc el seu germà, el Pol Fruitós, també de la companyia Brodes. Sembla que ens han posat un examen, no? Pregunta 1. Qui és Afrika Bambaataa? Afrika Bambaataa és un dels pioners d'aquest món del hip-hop. És un DJ molt important que ha fet moltes coses pel hip-hop. Gràcies a ell, avui estem aquí. Què és el hip-hop? És una bona pregunta. El hip-hop és una cultura, el hip-hop és una manera de veure les coses i dintre del hip-hop hi ha diferents elements, com ara... Tindríem el DJ, que és el DJ, tenim el beatbox, que és fer sorolls amb la boca, tenim també els MCs, mestres de cerimònia, que són els que fan rap, els que fan rimes, també tenim el street dance, balls de carrer, que és la nostra especialitat, on nosaltres fem b-boying, locking, popping, new style, cramping, tenim de tot. M'he deixat algun? Em sembla que no. Hem parlat dels escriptors de graffiti, també. Ah, m'havia deixat. Ens havíem deixat els escriptors de graffiti. El hip-hop sorgeix més o menys cap al finals dels anys 60, principis dels 70, i sorgeix, segons els llibres, en el barri del Bronx. El que passa és que el hip-hop és una cultura que s'ha estès per tot el món i a cada lloc el hip-hop s'entén una miqueta d'una manera diferent. El que sí que podem dir és que el hip-hop és una cultura americana. Els estils que, per exemple, nosaltres dos són els nostres preferits, que són el popping i el locking, sorgeixen a l'altra costa, a la costa oest, a Califòrnia, a una ciutat que es deia Fresno, i un club hi havia un pas, que és aquest, que és el Fresno. California style. Exacte. Excel·lent, xaval. Ué, això és que ho estem fent bé. Ué. Al públic català jo crec que li està agradant molt. Nosaltres estem sorpresos, quan vam fer l'espectacle vam pensar en tots els públics, però realment estem veient que funciona. Vull dir, ens estan venint gent, avis o nens, que ens estan dient, ens està agradant moltíssim, tant els avis com els nens, i els pares també, no? Allò que igual el pare venia a acompanyar el nen, allò, va, papa, papa, porta'm al teatre, bueno, va, t'acompanyo. I surten i diuen, hosti, és que fins i tot m'ha agradat a mi, no? Ballem hip-hop. Nosaltres hem seguit els Brodes Bros des de altres espectacles que han fet i mira, hem vingut a veure-ho. Fem un espectacle per reivindicar el món del hip-hop i fem com una fusió entre diferents estils per també donar-li importància que mereix el hip-hop. Yo he venido hoy porque, aparte de que me encanta el hip-hop, me gusta mucho bailar. Y bueno, porque venimos un grupo de clase a verlo. Pues creo que es una buena manera de expresarlo todo. Y llevo muchos años bailando y break también estoy ahora y bueno, es que me encanta el baile. Los movimientos fluyen y no sé, es una cosa diferente. Jo soc de París i és la primera cosa que veuré aquí d'una mica de rap o de hip-hop aquí a Barcelona. No, jo no bailo, jo soc aficionat a mirar. Que el meu fill és un dels ballarins i acostumem a anar a tots els espectacles que fan. A més és que són molt divertits per tota mena de públic.